I ara, Jacint, ens endensem a l'actualitat blaugrana perquè Gavi era renovat aquest dijous amb tots els honors a l'Spotify Camp Nou. El de Los Palacios firmava fins al 2026 en un acte que servia per reivindicar els valors de la Masia. Davant d'unes 5.000 persones i acompanyat del president Laporta, el jugador rubricava la seva firma i exhibia una samarreta amb el número 186, en ser el 186è jugador de la Pedrera en debutar amb el primer equip. Gavi confessava que sempre ho va tenir clar, que no va dubtar en quedar-se i que el seu somni és el de triomfar amb el Barça. Estoy muy feliz por la renovación, es algo que llevo soñando desde pequeño. Tanto yo como mi familia, como mi representante, siempre hemos tenido claro que queríamos triunfar aquí y bueno, estoy muy feliz por el día. Feliz. Feliz. En tu dia. Amiguito, que Dios te bendiga. Escolta, saps què passa? Que havíem de fer una festeta, perquè ens agraden molt les festes. Ja. I ara, és cada cop que renovem o fem alguna cosa així, escolta, Sí, obrim no les es queda portes curt, està clar. i catering i festa i cava, Totalment. tete. Bé, Cava! doncs, el president Laporta, que va elogiar també la figura i el treball del seu representant, Iván de la Peña, tampoc es quedava enrere i assegurava que estem davant d'un dia històric perquè Gavi és un jugador de present i, sobretot, futur. Avui és un dia històric perquè, mireu, ens està mirant el present, ens està mirant el present immediat i ens està mirant també el futur del Barça. Penseu que Gavi, doncs, a qui li vull agrair el fet de que s'hagi fet aquesta renovació, representa, és paradigma de talent, és paradigma d'esforç, és paradigma també d'un jugador que hi va. Jo li deia a la seva família i amb ell, quan ara estàvem firmant el contracte, que quan era petit, aquí a Can Barça, hi havia gent que diu aquest jugador hi va. Doncs el Gavi és dels que hi va més, és dels que hi va més de tots. I tant s'hi va, tu, Hi va i me va. Escolta, vols que fem un himne? Un himne? Jo crec que se'l mereix, no? Pel Gavi? Home, pel Gavi, Doncs no? vinga, va. Va, que n'aprenguin. Vinga, l'himne, va. L'hem renovat. Està ben lligat. Vam presentar el Gavi, un jugador dels que havia de renovar. I mira que ens ho ha complicat lo pelat. Un que n'aprengui sa germana. Que n'aprengui. I gaudirem del seu lloc ben potent. Ara és moment de brindar per Gavi amb cava. Molt bé, doncs bé, després d'aquest acte, Gavi també es va quedar firmant samarretes a la botiga oficial de l'estadi, on un aficionat, atenció, li va donar un paperet amb el seu número de telèfon o Instagram, vaja. Tot un trencacors, el bo de Gavi, també. Sí, mira, a mi no em passa. Aguanta, Gavi, no truquis! A mi això no em passa, tete. Va, avancem. El Barça, mentrestant, rebrà la visita de l'Elche aquest dissabte a 4:45 de la tarda. Els de Xavi, que dimarts perdien a l'Allianz, tenen una bona oportunitat per deixar enrere les males sensacions i afrontar l'aturada internacional amb una nova victòria. A la Lliga, el Barça només ha deixat escapar 2 punts i al davant hi tindrà un Elche que és penúltim, amb un punt sumat en 5 jornades. El combinat alacantí per ser-hi jugar s'ha dit el blaugrana Àlex Collado, mentre que Xavi també podria tornar a fer rotacions. Què, Xavi? Doncs sí, bueno, és un partit que Hem de depèn... tornar a posar en marxa la xavineta, Sí, creiem que hem de fer alguns canvis perquè ja van tenir aquest partit entre setmana que es van desgastar moltíssim i volem provar coses i ja veurem a veure què... Això ho tinc a la ment, ara mateix no sé si sortirà A, B, C, D o D, ja ho veurem. Bueno, ja ho veurem, sí. D'altra banda, Ousmane Dembélé era convocat per tornar a la selecció francesa. El davanter blaugrana no comptava per Didier Deschamps des de l'Eurocopa de l'any passat quan es va lesionar tot just abans de l'inici de la competició.